Avui ens presenta una novel·la amb un plantejament molt interessant i molt diferent. És l'Esborrany. Una autora de ficció té converses amb una editora durant 4 dissabtes. Aquests 4 dissabtes es van trobant i van desgranant l'argument i l'editora li va fent la crítica a l'autora i li dona la seva opinió de tot el que ha escrit. I els diàlegs entre elles dues van fent la trama de la història. És una trama molt particular. Podria dir que és una novel·la dintre d'una altra novel·la. Les converses amb les dues persones i la novel·la en si. La Sílvia va creant els personatges, tal com ella ha dit, amb molta facilitat. I ens els fa veure amb un aspecte de tal com és cadascú i com és cada manera de ser, només amb 4 paraules senzilles, i els veus. No sé. Mira, us vaig a llegir un trosset que me'ls he marcat perquè... Diu, va ser un estiu trist i apagat. L'escalfor del sol, amb prou feines, els arribava a la pell. No sabien apreciar els dies de cel net i clar. Les hores els passaven lentes i feixugues. I quan estaven els 4 junts, les mirades esbosaven una aquarel·la de colors pastel. Un quadre de sentiments contraposats. Buidor, enuig, avorriment, por. Això és una situació d'aquesta família que... Els diàlegs entre l'escriptor i l'editora enriqueixen molt la narració, sobretot els comentaris que l'editora li fa a l'escriptora i que l'escriptora li replica a l'editora, i això va molt lligat amb tot. Ella treballa molt bé la psicologia de tots els personatges i els coneixem molt bé i ens posem amb la seva pell. I tot plegat amb paraules clares, senzilles, vull dir, sense un ritme àgil. No ho fas perquè des de fora l'autor veu una realitat i a vegades els personatges no la saben explicar ben bé el que els està passant. Aquí tinc un altre tros, jo sempre tinc els llibres super subratllats tots i diu: qualsevol espectador, qualsevol veí hauria posat la mà al foc assegurant que la família Soriguera constituïa un clan ben abrigut. Des de l'exterior no es veia la realitat i des de l'interior no es comprenien els sentiments. No, si no acabem, millor ens trobem de nou el proper dissabte, com avui. D'acord. Començo pel final? Al final. Ara m'has fet pensar en el conte número 13, la novel·la que estic llegint aquests dies. L'autora, la Diane Setterfield, fa dir a una de les seves protagonistes: i hauré de trencar una de les meves normes per fer-ho. Li hauré d'explicar el final de la història abans d'explicar-li el principi. És que la meva és una novel·la bastida a partir d'una escena final, que és l'embrió de tota narració. Potser si te l'explico primer de tot, et resultarà més fàcil agafar la idea global de la història.